Vicador Planells i ensenyo català i espanyol i aprenc anglès. Hola, soy Marco y enseño italiano y aprendo japonés y catalán. L'endemà, l'Eulàlia es va llevar d'hora i, abans d'obrir la perruqueria, es va dirigir al Cafè Nou del Born, un local de la plaça comercial, on anava sempre que volia llegir la premsa del dia, amb tranquil·litat. L'endemà, l'Eulalia es va llevar d'hora y, abans d'obrir la perruqueria, es va dirigir al Cafè Nou del Born, un local de la plaça comercial, on anava sempre que volia llegir la premsa del dia amb tranquil·litat. Taulell encara estaven per estrenar. A aquella hora el cafè era pràcticament desert i els diaris que hi havia al damunt del taulell encara estaven per estrenar. L'Eulàlia en va agafar 3 i va anar a seure en una taula a la vora de la finestra. La Lluïsa, la cambrera, es va acostar a la taula. L'Eulàlia va agafar 3 i va anar a seure en la taula a la vora de la finestra. La Lluïsa, la cambrera, es va acostar a la taula. Abans d'obrir la perruqueria, l'Eulàlia, on es va dirigir? On es va dirigir? Bueno, abans d'obrir la perruqueria, l'Eulàlia va dirigir al Cafè Nou del Born, que és un local en una plaza comercial, y porque siempre voy a dirigir la prensa del día amb tranquil·lament. Vale. L'Eulàlia de què volia estar ben informada? Bueno, ella volia estar informada sobre el Museo Picasso. A l'hora que hi anava l'Eulàlia al Museu Picasso, què feia? I a aquella hora el cafè era pràcticament desert i el diari que hi havia al damunt del taulell encara estaven per estrenar. Quants diaris va agafar l'Eulàlia? Va agafar 3 i van seure a la taula. Es va seure a la taula? Que era a la vora de la finestra. Vale. Més tard, què va passar? Qui es va acostar a l'Eulàlia? La cambrera del Cafè Nou del Born. I com es deia? Se llama Lluïsa. Hola, soy Vincenzo, aprendo catalán y enseño italià. Hola, jo sóc la Gina, sóc la seva monitora de català i ensenyo català i aprenc italià. Molt bé, Vincenzo. Avui anem a estudiar el verb rentar. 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 Molt bé. Com és? Què significa el verb rentar? Nosaltres l'utilitzem per rentar-nos les mans, per rentar-nos la cara o els cabells. Lavare, pulire. Molt bé, en italià totes dues. Ok. Anem a mirar com el diem el verb present, ok? Nosaltres en italià com seria? Jo, la primera persona, com seria el present? Io lavo. Doncs mira, igual, jo rento. Has vist què fàcil? Io rento. Io rento. El gos. I què és el gos? Què és el gos? El gos què fa? Uau, no? Fa uau. Què animal és el gos? Il cane. Molt bé, perfecte. També podem dir que jo rento... Què més? Una altra cosa. La moto.
La moto. Això saps què és, no? La moto. T'agraden les motos? Sí. Sí? M'agraden M'agrada. les motos. Tens una moto? Sí. Sí? Quina moto? Honda. Ah, a veure si anem a fer un passeig un dia. Ok. Molt bé. Ok, jo rento. Tu rentes. Veus? En italià com seria? Tu lavi. Exacte. Canviem aquesta desinència, per dir-ho. Ok? Tu rentes i ella renta. Renta. Ok? Ara digue'm tu. Ella. Ella renta. Igual que en italià. És lui, lei, és Uguale. si... Lui, lei. Molt Io, bé. tu. Ella, molt bé. Gos, cane. Molt bé. Per exemple, si jo fes-me una frase amb ella, per exemple, ella què fa? Renta. I Ella renta. El bañero. banyador. El bañador. Banyador, molt bé. Saps què és el banyador? No. No? Nosaltres el posem a la platja, consta de dues parts, per la noia. Ok. Bueno, això és bikini. El banyador seria sencer. Bikini. El bikini. I si no seria, pels nois, un pantaló. Costume. Vosaltres dieu costume Costume. di bagno, no? Sí. Nosaltres seríem això, banyador. Una paraula. Molt bé. Bañador. Ok, bañador, costume. Ok. Anem a fer les altres persones. Jo rento, tu... Lleies. Yo rento. Tú rentas. Rentes. Ella renta. Ella. Ella. Exacte. Ok. Nosaltres no fem ella, Ella. com aquesta ella llarga. Ella. Ella. Molt bé. Això pel present. Si anem al passat, perquè normalment ens rentem. Ok. Bé, també cada dia, però parlem del passat. Anem a utilitzar aquesta forma, que són dues paraules. Vaig rentar. Vaig rentar. Tu vas rentar. Tu vas rentar. I també direm el quan, vale? O sigui, per exemple, jo puc dir tu vas rentar la roba, que com seria en italià? La roba. No. No. Il vestito. O abbigliamento. L'abbigliamento. Per exemple, podríem dir a la tarda. La tarda saps quan és? La tarda. La sera. Per la... Sí, molt bé. Ok, perfecte. Vaig rentar Molt bé. la roba Mhm. a la tarda. Molt bé, perfecte. Ok. Ara, un altre, per exemple, amb ell i ella. Vaig. Ah, molt bé, també. Ok, fonèticament sí. Ok. I per exemple, amb ell i ella, què va rentar? Ella va rentar la moto. A moto, també. Ok. O el Cotxe. el coche. Mhm. El coche. Saps què és el cotxe? El coche. Molt bé, un bon Ferrari. Un bon Ferrari. Ok, molt bé. I quan, per exemple? Al matí. I què és al matí? Mattina. Molt bé. I amb qui? Fem una mica més complicat. Amb la veïna? Amb la mare. I la mare, saps qui és? Mare. És mare. En italiano Il també. mare. No, en italià és la mamma. Aquí. Sí, amico, sí. Mare. Mamma. És la persona. Madre. Exacte. Madre. Mamma. Molt bé.
Ok. Això pel passat. Ara anem al futur. En espanyol, en català diem jo rentaré. Jo rentaré. Molt bé. Tu rentaràs. Tu rentaràs. Ella rentarà. Rentarà. Molt bé. Si et fixes, hi ha els accents que et assenyalen on cau el cabell, el gos. Hem dit quan, al matí, matina, a la tarda, al migdia. Migdia, quina hora seria? Mezzogiorno. Il pomeriggio. Pomeriggio. Mezzogiorno, pomeriggio, sì. Migdia. No és puntual, sì. És aquest tram. Dopo mezzogiorno. No, mezzogiorno Dopo. i dopo. Hem dit amb la mare. I si jo dic amb la veïna, qui és la veïna? La veïna és una persona que t'observa des de la casa que tenim al costat i t'observa. La vicina. Sí, la vicina. Que observa qui entra i qui surt i després ho explica a la mare. Si diem la germana. La germana. La sorella. Molt bé, perfecte. I amb la tieta, a què sona? Tieta. Tieta és la zia. La zia. Perfecte. Amb la qual, amb la veïna. La veïna. Amb la veïna. Amb la tieta. Molt bé. Amb la germana. Això com en italià, no? Germana. Sorella. No, però la pronúncia. Diem Gina, diem... I amb la? Amb la mare. Ok, això és amb la persona. Ara anem a estudiar el lloc. On? Vale? O sigui, podem dir on rentes el cabell, els plats, on rentes la moto i els jocs on ho fas. Sí? Lo fa. Per exemple, llegim a la pica. Come un lavandino. Ok, sí, però és diferent. Dove si lava a mano. Però existeix a Itàlia? Sí. Sí? Però és una cosa antiga. Antiga, no? I ja no n'hi ha. Aquí, a Catalunya, Espanya també, en pots veure. Encara en tenen. Sí, la meva àvia en té una casa. Ma mare ja no. Possiblement per a l'hora que es fan. Tu utilitzes? Sí. A casa? A casa. Sí? Sí. O utilitzes la rentadora? La rentadora i és... Molt bé. Molt ecològic. Al pati, saps què és? Repeteix a mi. Al pati. Pati. No. És una espècie de jardí. Giardino. O giardino. Ok. Sí, però pot estar tancat perfectament. Sí. És on estan fora els nens a l'escola, tenim també a casa. Ok. I a rentar vaixelles? La lavanderia, no? No, és on posem els plats, que està a la cuina, posem tots els plats, quan estan bruts, ho tanquem, posem un petit sabó i es renta sol. No me acuerdo. Ok. A rentar vaixelles està a la cuina, dins, quan estan els plats, i piatti, bruts. La lavastoviglie. Exacte, molt bé, perfecte. Doncs ara, repeteix amb mi, renta vaixelles. Renta vaixelles. Molt bé. Ara anem a fer alguna frase d'exemple. Vaixelles. Amb el verb en futur, com tu vulguis, sí? Rentaré els gots. Els gots
Al matí. Amb qui? Amb la veïna. Amb la veïna? Sí. Raro, no? I a on? Al pati. Ah, mare meva, jo no vull anar a casa teva. Fins sense molt bé. Ok. Em dic Dani, ensenyo català i aprenc anglès. Soc la Raquel, ensenyo català i aprenc l'italià. Hola, soc Hilari, aprenc català i ensenyo anglès. Jo soc Valeris, estic aprenent català i castellà i ensenyo anglès. Em dic Lluís, aprenc català i francès i ensenyo portuguès. La Filomena Ostrell, filla d'en Joan i de la Munda, va néixer a Berga l'any 1916. Va tenir una infantesa normal i corrent, però els seus pares li van ensenyar sobretot les feines de la casa. Llegeix tu, Ari? Ok, d'acord. La Filomena Ostrell, filla d'en Joan i de la Munda, va néixer a Berga l'any 1916. Va tenir una infantesa normal i corrent, però els seus pares hi van ensenyar sobretot les feines de la casa. Molt bé. El pare de la Filomena era un home molt conegut pel seu ofici. Feia molt bé les cordes i les corretges que necessitàvem els cavalls per al transport de pesos, però els camions van substituir els cavalls i van arruïnar la família Ostrell. El pobre pare, trist i nerviós, es va morir. La viuda va viure fins al casament de la filla, però aquesta història s'ha d'explicar a part. Llegeixo el mateix. Sí. El pare de la Filomena era un home molt conegut pel seu ofici. Feia molt bé les cordes i les corretges que necessitaven els cavalls per al transport de pesos, però els camions van substituir els cavalls i van arruïnar la família Ostrell. El pobre pare, trist i nerviós, es va morir. La viuda va viure fins al casament de la filla, però aquesta història s'ha d'explicar a part. Sí. El dia 12 de maig de l'any 1936, la Filomena Ostrell es va casar amb en Felip Sirena. En Felip era un jove tranquil, senzill i que parlava poc. Felip era un jove tranquil, senzill i que parlava poc. El seu ofici era anar a les cases a posar injeccions als malalts. Molt bé. No. Ara farem unes preguntes de comprensió, aviam que heu entès tot el que és el text. Primera pregunta per tu. D'on era la família Ostrell? La família... La filla d'en Joan i de la Munda Sí. va néixer a Berga. Sí. El seu nom? El seu nom és Filomena Ostrell. Molt bé. Segona pregunta. Sí. Aviam, la pregunta per tu, Sí. Fèlix. A què es dedicava el pare de la... Cordes i corretges per cavalls, especialment per el transport dels pesos. Ah, molt bé. I què li va passar amb aquest senyor amb el seu negoci? Quan arribaven els camions, com tecnologies noves i tal, es va arruïnar el negoci. Sí. Quina va ser de les primeres que li van ensenyar els pares a la Filomena? Els seus pares li van ensenyar sobretot les feines de la casa. Què són les feines de la casa? Un exemple. Rentar els plats, Molt bé. fregar el terra, Molt bé. escombrar, Fer els llits. fer els llits, Molt bé. sí, ordenar l'habitació. Ho fas a casa? Sí, Sí? a casa he de fer de tot. Molt bé. Amb qui es va casar la noia, la filla? La Filomena es va casar amb en Felip. Molt bé. De què treballava en Felip? En Felip
el seu ofici era anar a les cases a posar injeccions als malalts, però no sé, si era mèdic, potser. Metge, molt bé. Metge. Molt bé. Molt bé. Alguna altra pregunta? M'ajudes una mica? Sí. Una pregunta fàcil. Com era? Sí, una pregunta molt fàcil. En el text, en aquest paràgraf, es parla sobre en Felip. Com era? El Felip va casar amb Sirena. Quins Crec trets personals? Crec que Felip era un jove tranquil, senzill i qui parlava poc. Molt bé. Molt bé. Molt bé, molt bé. Cosa més? Jo crec que ho hem preguntat tot.